Sorprèn, sap estar en el vacío, molt bé, molt macos. Cada punt, com sempre, cada color, no?, que posa Leandro. Molt contents. La paciència, lo bé que se n'ha sortit del bolo que li ha tocat. M'ha agradat perquè és molt divertit sense fer soroll. I a mi m'ha agradat perquè explica molt bé les coses sense dir res. Bueno, he sortit amb un somriure una mica més gros, perquè ha sigut divertit, és molt d'improvisar, hi ha hagut una nena que quasi no sortia ni lligant-la, vull dir que ha estat molt bé, i el tio doncs improvisa amb tot el que li troba per davant, està molt bé. Gràcies.